Octubre arriba i amb ell el Casal de l'Alzina reprèn les seves activitats i com es porta fent des de fa uns anys, el primer dia d'esplai, que se sol fer coincidir amb el primer dissabte del mes, s'organitza una festa que serveix per rebre de nou els seus socis habituals i donar la benvinguda a les noves incorporacions que arriben amb l'inici de la temporada. Sempre, segons asseguren des de la Junta, n'hi ha un grapat de nous que responen a la crida que periòdicament fa l'Alzina a unir-se al seu grup. Després de posar-se al dia explicant què han fet aquest estiu, les dues monitores al capdavant de l'esplai han organitzat diversos jocs d'iniciació que han permès que els participants es poguessin conèixer millor entre ells, tot passant una agradable tarda. Una tarda, de fet, on la música també ha tingut part del protagonisme i que s'ha completat amb un berenar entre tots els socis. Aquesta primera cita marca el tret de sortida a una temporada farcida d'activitats que s'allargaran fins al juliol. I a partir d'ara seguirem en tots els dissabtes, seguint amb activitats de psicomotricitat, manualitats i algunes sortides. I aprofitem per dir que els que estiguin oberts a tot el poble, doncs, és un espai que està obert a tot el món, a joves i adults, i si voleu venir, doncs endavant. La trajectòria de l'associació L'Alzina, de la qual en depèn l'esplai, està més que consolidada al poble. Fundada el 1996, l'entitat fa més de 20 anys que organitza i promou tota mena d'activitats, que passen per tallers i jocs, dinàmiques d'integració social o col·laboracions amb altres entitats del poble. El casal obre cada dissabte i també en ocasions concretes els diumenges. A més, cada mes es programa una sortida excepcional, ja sigui al cinema, a la Bolera o, per exemple, aquest octubre a la Fira de la Selva. També, en les celebracions de dates del calendari festiu, com la Castanyada, el Nadal, la Pasqua o el Sant Jordi, l'Alzina té activitats especials preparades.